you uh. bona nit. Pedro Sánchez prometrà demà divendres el càrrec de president del govern davant el rei i a partir d'aquest moment haurà de comunicar als membres del seu nou executiu de coalició. Tot plegat després que es complissin tots els pronòstics i obtingués els 179 vots a favor de la seva candidatura a presidir el govern. Al haber alcanzado el voto favorable de la mayoría absoluta de los miembros de la Cámara, declaro otorgada la confianza del Congreso de los Diputados a don Pedro Sánchez Pérez Castejón, lo que comunicaré a Su Majestad el Rey a los efectos de su nombramiento como presidente del Gobierno. D'aquesta manera, Pedro Sánchez era proclamat president del govern després d'haver aconseguit 179 vots favorables, una majoria que no es veia des de la investidura de Mariano Rajoy l'any 2011. Això ha estat un quart de dues del migdia. Abans, Bildu i PNB havien confirmat el seu suport al candidat. Després, torn pel grup mixt, BNG, Coalició Canària i UPN, per acabar amb el portaveu socialista, Pachi López. Pedro Sánchez ha aprofitat la resposta al polític basc per tancar el debat. Y porque en democracia las victorias son limitadas, también lo son las derrotas. La democracia solo es posible si se acepta esa derrota temporal y limitada. Así es la democracia parlamentaria. A los 179 diputados y diputadas que han comprometido su voto y que representan nada más y nada menos que a 12.600.000 ciudadanos de nuestro país y que el pasado 23 de julio decidieron elegir seguir avanzando en lugar de retroceder. A todos ellos y a todas ellas. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És que Ricardo, moltes gràcies. Pedro Sánchez jurarà el càrrec davant del rei aquest matí. I avui, que com comentàvem, s'ha anomenat Pedro Sánchez com a nou president del govern espanyol gràcies al pacte amb diferents formacions polítiques, una d'aquestes formacions ha significat el seu mal estat just abans del pla d'investidura. Es tracta de Podemos, partit que va confluir amb Sumar el passat mes de juliol. El partit hauria obert expedients per expulsar alguns membres que havien expressat el desig d'anar junts amb sumar a les darreres eleccions. Entre els expedients hi hauria dos membres destacats de la comarca. La situació interna a Podemos cada vegada es degrada més. En el marc de la negativa de la direcció estatal a mantenir la relació amb Sumar, coalició amb la que es van presentar en les eleccions generals, i com a preparació d'una ruptura propugnada per Pablo Iglesias que sembla inevitable, han arribat les sancions. La direcció del partit ha obert un expedient d'expulsió i ha decidit suspendre cautelarment de militància abans no es resolgui l'expedient a 13 destacats membres de Podem Catalunya que el passat 8 de juny van signar un manifest apel·lant a la unitat amb sumar i a mantenir el projecte d'en Comú Podem a Catalunya. Entre les persones suspeses de militància que podrien ser expulsades es troben diversos membres destacats de l'executiva, com el tinent d'alcalde de Molins de Rei i portaveu del partit, Lucas Ferro, o la regidora de Sant Feliu de Llobregat, Loren Rieder. Ferro ja havia expressat en la convocatòria de les eleccions generals el desig que la formació d'en Comú Podem confluís amb Sumar amb Yolanda Díaz com a candidata. La política de majoria és la política comunitat i que Yolanda Díaz és, ha, de ser la nostra candidata a les eleccions generals del 23 de juliol i també assumir que el temps ha canviat des del 2015, que hi ha conflictes que permaneixen i que hem de ser una candidatura popular capaç de plantejar sortir de la trampa del bipartidisme i plantejar una alternativa que sigui capaç de ser de majories. Les persones sancionades han fet públic un comunicat sota el títol per responsabilitat i a favor de l'espai del canvi, en el que expressen la seva disconformitat amb la decisió que consideren que busca censurar el debat sobre la unitat de l'espai del canvi. Aquestes persones es mostren orgulloses que la construcció de l'espai polític d'en Comú Podem tingui la seva empremta, fruit del seu compromís per la unitat com s'ha vist segons els sancionats en el procés de construcció de les candidatures d'en Comú Podem arreu de Catalunya en les darreres eleccions. Des del govern de la Generalitat s'ha aprovat un nou decret llei per regular els habitatges d'ús turístic en 23 municipis del Baix Llobregat. Això significa que els consistoris afectats no podran atorgar llicències d'obertura de pisos turístics fins que adaptin el seu planejament urbanístic a aquest nou decret. La Generalitat ha aprovat un decret llei per regular els habitatges d'ús turístic a través de l'obtenció d'una llicència urbanística prèvia i d'una autorització turística. Es tracta de municipis que presenten problemes d'accés a un habitatge permanent o que ja tenen més de 5 pisos turístics per cada 100 habitants, o bé que compleixen amb dos requisits. Tenim un problema de vivenda assequible. Però aquest tipus de vivenda, la que es dedica a lloguer turístic, no és la dient per pal·liar aquest tipus de problema. Són dues coses diferents. Uh, el que necessitem és que existem un govern que posi les eines necessàries per produir o crear nou habitatge. D'aquests municipis, 23 es troben al Baix Llobregat i no podran atorgar llicències d'obertura de pisos turístics fins que adaptin el seu planejament urbanístic al nou decret llei. Per altra banda, l'aparició dels pisos d'ús turístic és una de les causes de la disminució del nombre d'habitatges que es lloguen com a allotjament permanent, dificultant encara més l'accés de les persones i famílies a una llar habitual en un moment de creixement de la demanda de lloguer. A partir d'ara, els pacients d'una desena de procediments cardiològics, des de marcapasses fins a trasplantaments, estaran atesos a la nova àrea ambulatòria de l'Hospital de Bellvitge. Des d'aquí es centralitzen tant les visites presencials com les virtuals. Amb la posada en marxa d'aquesta nova àrea ambulatòria, els pacients amb problemes cardíacs reben una atenció més centralitzada. En un mateix espai, una infermera de pràctica avançada els pot fer seguiment i en pocs minuts els resultats són valorats pel metge. També s'ha habilitat una sala per fer visites telemàtiques. Inicialment la percepció dels pacients és molt positiva perquè realment pues, evita desplaçaments, evita demores innecessàries, evita temps i doncs, podem anticipar-nos a que els pacients presentin complicacions abans de que donin símptomes, que pues, es pues, poden detectar abans. I això realment és molt positiu i de moment està ben vist pels pacients. L'eix de la nova àrea ambulatoria són les infermeres de pràctica avançada. Aquestes professionals s'encarreguen de fer el seguiment dels pacients. Són infermeres que es dediquen a l'atenció del pacient complex. Tenen autonomia, treballen de forma de multidisciplinar amb els metges, preparen el pacient programat perquè l'operació vagi bé, però també l'ajuden a una bona recuperació, evitant reingressos, estan pendents del pacient i el pacient té una persona referent en cadascuna de les seves patologies o dels seus processos. Es calcula que en aquesta unitat es puguin realitzar cada any prop de 5.000 visites presencials i 7.000 de virtuals sexuals. L'escola Josep Pla de Sant Andreu de la Barca ha estat l'escola escollida per part de Protecció Civil Catalunya per fer el seguiment del simulacre de confinament durant la prova de sirenes i enviament de missatge als telèfons mòbils que es va fer ahir al matí. De forma periòdica, el professorat explica als alumnes en què consisteixen els simulacres, per en cas real que s'hagués d'actuar. Protecció Civil Catalunya ha dut a terme la tercera i última prova de sirenes d'enguany al país, una prova de sirenes que en aquesta ocasió ha afegit paral·lelament l'enviament de missatges a la telefonia mòbil. Se activen les sirenes de riesgo químico para hacer las pruebas en las zonas de riesgo. Es un simulacro. En una emergencia real, confínate. I aquestes últimes proves que venim fent, i aquesta és l'última, doncs aprovem els, sistemes, els dos sistemes que tenim d'avisos per excel·lència en cas de risc químic, que són les sirenes i l'aviso del mòbil de protecció civil. Per fer el seguiment s'ha escollit l'escola Josep Pla, l'escola que ha dut a terme un simulacre de confinament de classe. Van fer una crida a totes les escoles que hi havia a les, a les zones que estaven afectades per la prova de sirenes i doncs, se doncs, n'han presentat moltes i avui doncs, us hem emplaçat en aquesta, que és una de les 54 que, que ha participat avui a fent una simulació del confinament, que és el que tocaria fer en cas d'activació de les sirenes. De forma periòdica, el professorat de l'escola explica als alumnes en què consisteixen els simulacres per si en cas real s'hagués d'actuar. Avui tenien clar què és el que havien de fer. Estaven al pati, han sonat les alarmes, hem fet una filera i hem pujat a classe. Eh, a classe hem tancat les portes, hem, deixat, hem tancat les finestres, hem deixat les persones del tot i ens hem sentat tranquil·lament. Anna Serra és la regidora d'Ensenyament de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. S'ha vist clarament la tasca que han fet els docents amb els infants a l'hora de preparar tot el que havien de fer. Els nens i nenes ho tenien claríssim. Des de Protecció Civil han valorat positivament el simulacre de confinament que ha dut a terme a l'escola. Molt bé, molt bona. Crec que si sí, els pares que estan veient eh, el que veuen aquesta notícia, aquesta peça, doncs, eh, se n'adonen de l'o bé que ho han fet els seus, eh, els seus infants se doncs n'adonaran que os trauran del cap aquesta idea que tenen d'anar a buscar, si passa alguna cosa, anar a buscar els crios al col·le, perquè realment doncs, aquí saben molt bé, aquí i en totes les escoles, saben molt bé el que s'ha de fer. Per tant, doncs, si Protecció Civil o si les autoritats ens diuen que ens confinem, ens confinem, i confiem que les escoles doncs, ho saben fer perfectament com heu vist. La prova s'ha fet en les comarques del Baix Llobregat i Vallès Occidental. L'associació de veïns Casa Blanca reclama el trasllat de la central elèctrica en el barri després de més de 20 anys esperant solucions per a la problemàtica. Segons expliquen des de l'associació, el trasllat de la central no s'ha portat a terme perquè l'Ajuntament no pot assumir el cost que declara que són uns 40 milions d'euros. L'Associació de Veïns i Veïnes del barri Casablanca de Sant Boi del Llobregat segueix reclamant, després de més de diverses dècades, el trasllat de la central elèctrica que tenen en el barri. Eh, Tenim una subestació elèctrica i unes torres i línies d'alta tensió. Aquestes torres eh, estan portant 200.000 voltios de com una descarga bestial d'ondes electromagnètiques i uh, això va a tota la població que resideix a un quilòmetre d'aquesta eh, subestació elèctrica. Després de molts anys reclamant aquest trasllat, els més de 5 quilòmetres de línies elèctriques d'alta tensió segueixen al mig de barris com Casablanca i Can Blancs, envoltat de vivendes i, per exemple, llars d'infants. Segons declaren els veïns, diferents estudis demostren que la convivència amb aquesta central està provocant càncer a diversos veïns, a causa de la radiació a la que estan exposats. Hi ha alguns estudis que diuen que sí, que perjudica, però per a molta gent, tant com per a Endesa Ofexa, o Fexa o per a la mejor Generalitat o l'Ajuntament, pues dicen que esos estudios no son fiables, ¿vale? Entonces, claro, te quedas un poco a ver si hay gente que está estudiando todo esto y nos da unos, unos datos en concreto de que sí que es verdad que perjudican y que hay en muchos casos de cáncer y de otras enfermedades. Segons expliquen des de l'associació, el trasllat de la central no s'ha portat a terme perquè l'Ajuntament no pot assumir el cost, que declaren que són 40 milions d'euros. Per altra banda, des de la Generalitat afirmen els veïns que els comuniquen que el seu cost és d'aproximadament 10 milions. Dins els actes que es a terme a Sant Andreu de la Barca durant el mes de novembre per rebutjar la violència masclista, enguany la ciutat vol vestir-se de l'Ila per donar visibilitat a aquest rebuig. Sant Andreu de la Barca es prepara per reivindicar el rebuig a la violència masclista amb una sèrie d'actes durant aquest mes de novembre. Enguany, la principal novetat és que es vol que la ciutat visibilitzi aquest rebuig amb una campanya que servirà per vestir la població de Lila. Sota el lema Sant Andreu es vesteix de Lila, on volem fer partíceps a, a tots els veïns i veïnes, a les entitats, als centres educatius, als negocis, perquè volem vestir amb flors liles tots els balcons de Sant Andreu, tots els centres educatius, els acaparadors de, de les botigues. L'Ajuntament, entitats, agrupació de comerç i instituts participaran en la campanya per vestir, com diem, la ciutat de Lila. Els centres educatius i entitats de lleure se'ls ha facilitat una plantilla eh, per construir aquesta flor que també es posa a disposició de la ciutadania a través de la web de l'Ajuntament, però és un acte lliure, no cal seguir aquesta plantilla i deixar volar la imaginació de cadascú i cadascuna, així com poder utilitzar també flors reals, evidentment. El tema és eh, fer una crida col·lectiva i que es demostri no? que a Sant Andreu tots i totes estem compromesos i compromeses amb aquests actes. Encara que la idea principal és que la ciutat doni visibilitat al rebuig i es vesteixi de l'Ila el dia 25, dia de l'acte central a la plaça Federico Arcial Orca, aquesta campanya es durarà terme durant tot el mes de novembre. És un tema que eh té que veure amb visibilitat, con que la ciutat se mostri el compromiso hacia hacia la contra la violència machista. L'anunci s'ha fet durant la roda de premsa de presentació dels actes del 25N, Dia Internacional per la eliminació de la violència contra les dones. El tram del carrer Amadeu Torné entre l'Avinguda del Carrilet i el carrer Narcís Montoriol, al barri de Santa Eulària de l'Hospitalet, tindrà una configuració de Rambla una vegada hagin acabat les obres que estan actualment en marxa. Una reforma que té com a finalitat fonamentar una mobilitat més sostenible. Amb motiu d'aquesta actuació de millora urbana s'ha suprimit un carril de circulació i ara només n'hi haurà dos, un en cada sentit de circulació i a més seran carrils laterals i pedalables. Les voreres seran més amples, en particular la de la banda Barcelona, que era molt estreta, i ara tindrà 3,70 metres d'amplada. Aquest tram del carrer Amadeu Torné esdevindrà una rambla de 940 metres quadrats que haurà de propiciar una mobilitat més sostenible i afavorir l'activitat ciutadana. En aquest punt on ens trobem ara mateix, serà una rambla i la idea és eh, fomentar la mobilitat sostenible i guanyar espai per la ciutadania. Per això s'han fet les voreres molt més amples perquè els veïns i veïnes de Santa Eulàlia puguin gaudir d'un espai on poder passejar amb les seves famílies sense tenir el risc de que un cotxe o una moto se'ls se vingui a sobre. Ha llegat a los 20 anys, però ha llegat bé, a 25. Hombre, pero me parece que me va me va a favorecer, lo veo muy bien. Y cuando venga de pasear por ahí, me puedo sentar un ratillo ahí antes de subir al piso. <laughs> lo disfrutaré con los árboles y con todo eso. A jugar no, porque hay mucho, muy cerca los coches. Tiene que ser otro parque más, más amplio que aquí. Pero pues, para pasar y para todo esto sí, para las criaturas y para todo. me parece bien. També s'estan col·locant una quarantena d'escocells per plantar nou arbrat quan s'aixequin les restriccions per la sequera i s'instal·laran 17 punts d'enllumenat LED, d'eficiència energètica. Un punt destacat és la preservació de l'edifici on hi té la seu l'Associació d'Amics del Ferrocarril. Els amics del ferrocarril es quedaran aquí, en aquesta caseta, que no és propietat municipal, és propietat de la Generalitat. És una de les poques coses que queden del ferrocarril en el seu pas per avinguda Carrilet i de moment es quedarà, es quedarà aquí. L'associació d'amics de ferrocarrils estan contents per quedar-se. La remodelació d'aquest tram del carrer Amadeu Torné, que haurà d'estar enllestida a finals d'any, s'inclou en un paquet de 3,3 milions d'euros cofinançats pel fons Next Generation de la Unió Europea per millorar amb criteris de mobilitat sostenible i accessibilitat una trentena de carrers de la ciutat. El poliesportiu Les Moreres va acollir el cap de setmana passat una competició de Power Chair Football, una variant del futbol per a persones amb un grau de discapacitat elevat que es juga amb cadires mecàniques. El cap de setmana passat, Esplugues de Llobregat, es va jugar la primera jornada de la Lliga de Serrallo de Power Chair Football. Aquest és un esport en equip per a persones amb discapacitat que utilitzen cadires de rodes elèctriques amb proteccions metàl·liques per atacar, defensar i colpejar una pilota. La competició va començar a les 9.30 del matí i hi van participar quatre equips, els Tritons de Barcelona, el Gimnàstic Tarragona, el Levante Unión Deportiva i el Torre Vieja. El Power Chair Football és un esport que tot just acaba de començar a desenvolupar-se i s'estan formant els primers equips. Els jugadors i les jugadores es mostren molt satisfets amb aquesta iniciativa, que per a molts era un somni difícil d'aconseguir. Per, perquè m'agrada el futbol des de petita, fer moltes activitats i molts entrenaments i molts partits també. Bueno, a veure, és que això era com un somni per mi, era molt surrealista, fins que vam descobrir el Power Chair, que ens no vam donar compte que sí que podíem fer-ho. I quan vam, vam voler fer-ho vam dir, anem a fer un equip, i aquí estem. El juny de l'any passat es va crear el primer equip de Power Chair de Barcelona, els Tritons. Van començar de zero i a base d'anar-se fent ressò, ara tenen 10 jugadors i 4 persones al cos tècnic. Des de l'equip destaquen que la tasca de visibilització és molt necessària per atraure nous membres i créixer, però també per fer-se un nom com a institució. És així com es poden aconseguir fons i inversions per pagar el material necessari, que no és barat. Es un deporte que se juega con sillas deportivas especiales, que son muy costosas como para comprártelas si no sabes que te va a gustar el deporte. Entonces, somos un, un club que está empezando y que, y que, bueno, imagino que en algún momento esa inversión se hará, o desde el club o desde los padres, pero bueno, necesitamos obviamente conseguir esas sillas para... eh, poder competir a los más altos niveles. A l'abril es farà una nova jornada de competició a Torrevieja i finalment la Lliga es tancarà a València. Doncs aquí el nostre informatiu d'avui, Recordi'ns, em poden recuperar aquest espai a través de la nostra web etb.cat. Moltes gràcies per escoltar-nos. Tornem demà. Molt bona nit.